Quan el pensament s'aquieta, trobem discontinuïtat en la ment. A poc s'allarguen estos moments. És l'inici de l'estat natural de sentir-se unit al ser. També s'eleva la freqüència vibratòria del camp energètic que dona vida al cos físic. Quan aprofundim en el regne de la no-ment, anem arribant a l'estat de consciència pura. Fes-te aquesta pregunta clau. Què hi manca en aquest moment? Una pregunta que no requereix una resposta mental. Està dissenyada per dur la teua atenció al més profund ara. Altra pregunta. Si no ara, quan? La identificació amb la ment dona a esta més energia. L'observació li resta energia. La identificació amb la ment crea més temps. L'observació de la ment t'obri a les dimensions intemporals. L'energia retirada de la ment es converteix en presència. No reduïs la capacitat d'utilitzar la ment. Al contrari, quan la utilitzes seràs més aguda i estaràs més enfocada. Estigues alerta per no transformar el temps del rellotge que serveix per planificar, per anotar cites, i no convertir-lo en un temps psicològic
Si al passat vam fer una errada i aprenem d'ella, ara estem utilitzant el temps del rellotge. Si et centres en l'errada, sorgeixen l'autocrítica, el rencor, la culpa. Estàs fent l'errada part de la teva identitat. La presència és la clau de la llibertat i només pots ser lliure ara. És l'etern present.